El divendres 4 de febrer la companyia Capa i Espàs ens convida a entrar a la Casa Encantada, la més perillosa i a la vegada divertida, la que llueix el número 13. Torna al jardí 3 anys després de la seva estrena. Aquesta obra és una que es va estrenar aquí a Figueres en el 2008, fill de les beques Agita, i ara, després de 2 anys de coure's en els escenaris d'Espanya, doncs torna aquí a Figueres, doncs amb elenco nou, actors nous, números retocats i sobretot tastat. Tot l'humor, tot el que abans sobrava ara ja no sobra, o sigui, és una peça ara de rellotgeria, d'humor. Aquesta és una obra que combina humor i terror amb espectaculars efectes. Bueno, principalment és una obra d'humor gestual, de comèdia física. No es parla gens, tot el que es fa són sorollets amb la boca i sorollets amb efectes de so. O sigui, que és una obra sense paraules. Perquè la gent tingui un referent seria Tricicle, una mica més, amb un humor una mica més poligut, o sigui, una mica més irreverent. És una obra basada en sketchos, d'uns 4 o 5 minuts, tot gira entorn d'una casa encantada on personatges van entrant i es van trobant amb els misteris que està dins d'aquesta casa. Són 13 sketchos, per això una mica el nom de 13, la Casa Encantada, i són 3 sketchos de tot, o sigui, molt diferents entre si, però tenen un denominador comú, que és que no pares de riure des del primer segon fins a l'últim segon. L'obra conté molts referents cinematogràfics, una de les debilitats del seu creador. Sí que és veritat que a mi m'agrada molt parodiar, i que m'és molt fàcil parodiar, i que sempre he buscat referents en tots els meus espectacles a referents cinematogràfics, perquè és la meva passió, el cinema. En aquest cas, el terror és que és indiscutiblement el referent és cinematogràfic, perquè totes els clichés que tenim són de les pel·lícules que hem vist de por. Llavors, aquest espectacle, en un 90%, té aquest referent cinematogràfic, que no vol dir que estem parodiant escenes molt clàssiques de cinema de terror, com vam fer amb Clac, que sí que parodiàvem escenes clàssiques de la història del cinema. Aquest són sketchos originals, amb històries originals, però que tenen aquest referent cinematogràfic inevitable a mi. Capa i Espasa ja té a punt un nou espectacle anomenat Slam i que aviat es podrà veure a Figueres. Bueno, ara acabem d'estrenar a Cantàbria un espectacle, també gestual, que va sobre portes, es diu Slam. Espero poder portar-ho a Figueres o per la comarca a mitjans d'aquest any. I aquest espectacle, doncs, bueno, és un espectacle que es basa en portes, situacions, sketchos a base de portes. Som 2 actors, una noia i jo. Aquesta noia també la podem veure actuant aquest divendres dia 4 a la Casa Encantada, perquè és una de les actrius de l'espectacle. I a part d'això, moure el meu solo show, Esperando a G, que és un espectacle on estic sol en escena, que també, bueno, s'ha pogut veure aquí a Figueres i per aquí al voltant. Bueno, pròximament estarà a la Sala Planeta de Girona el mes de març, estaré 2 setmanes allà i tothom pot anar a veure els meus treballs. Solo, 2 persones, 3 persones, què més? Mm-hmm.